Jo tinc doble dificultat, he de dir. Esteu preparats, nois? Un moment. Que lo grab. Sí. Estem preparats, nois? Si no me'n surto, Pol, vens tu. A veure, jo estic gravant aquí, ho penjarem al canal, Facebook i faré... Ah, sac. 33. El 33, va, ho portarem al 33 i tot. Hola. Sí. Bueno, No comencem. hem assajat, Això és... Ho assagem directament. Ja ha arribat l'hora d'enllestir aquest combat, cacarot! A la porra! Vinga, Vegeta! Demostra'm fins a quin punt arriba el teu poder! Kameha! Final Flash! Ostres, Zoro! Has vist quines llums hi ha allà dalt? Semblen raigs làser. Quina illa més guai! Merda! Quina explosió més forta! Zoro, ajuda'm! Si no destruïm aquestes roques, ens mataran. Gear Second! Estil de 3 katanes! Ja! Pistola jet de goma! Goma! Ho has vist, Vegeta? Hi ha uns pallos allà baix! M'importa un rave! Hola, nois! Anem-hi, Vegeta! Pallasso, on vas? Hola! Qui sou? I què hi feu aquí? Em dic Monkey D. Luffy i seré el futur rei dels pirates. I ell és el meu company Roronoa Zoro, el millor espadatxí del món. Estem buscant un company nostre, es diu Chopper. És un ren amb el nas blau. L'heu vist? Doncs ara que ho dius... No l'he vist. Esclar que l'hem vist, cacarot! Era com un ous rentador que intentava amagar-se. Sí! Ah, sí! L'ormentador! Ha marxat en aquella direcció. Zoro, on vas? Ha dit en aquella direcció, no a la que tu et dirigeixes. Sempre igual. I qui sou vosaltres? I com us heu fet per llançar aquests raigs làser? Jo em dic Son Goku, i ell és en Vegeta. Som superguerrers de l'espai i ens estàvem entrenant. De l'espai? Que guai! Voleu unir-nos a la nostra tripulació? Ja n'hi ha prou de demanar sempre el mateix als desconeguts, Luffy. Que ens unim a la vostra tripulació? Però qui diantre s'ha pensat que és aquest fantasmot? Ara mateix no podem, Luffy. Però d'aquí uns anys, quan siguis el rei dels pirates, voldré lluitar amb tu. Esclar que sí! Uf, quina gana m'ha entrat. Té, si te'n passes una d'aquestes mongetes recuperaràs força, energia i no tindràs gana. De debò? Tinc gana! He dit només una! Que guai! Em noto en plena forma! Gràcies, Son Goku! Sempre que vulguis podràs fer-te de la nostra tripulació. Bé, ara marxarem a buscar en Chopper i després tornarem al Going Merry. Entesos, Zoro? D'acord. Vosaltres torneu al vostre vaixell i preneu-vos un got de llet calentona. No cal que torneu per aquí. Sí, simple. No em dirigeixis la paraula, espadatxí de categoria inferior. Et faré miques i el vent se les endurà i les escamparà per tot arreu. Calma, Vegeta, calma! Nosaltres ara seguirem el nostre combat, Ai, quins paios més curiosos ens trobem a la Gran Line. Som-hi, Zoro! Fins aviat, amics! Adeu, Luffy! Recorda que has de ser el futur rei dels pirates! El futur rei dels patates. Zoro! Que hem d'anar en aquesta direcció! Però si estava anant per on ens havies dit! Vinga, pallasso, lluita amb mi! Una altra vegada?